Bé, bona tarda a tots i a totes. Benvinguts a aquesta nova xerrada cineclubista. En aquesta ocasió amb Míriam Porte, ara us les presentaré. Primer vull donar les gràcies a les institucions que ens donen suport, a la Direcció General de Cultura Popular i Associacionisme Cultural i al Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya i especialment a tots els cineclubs que també donen suport a aquestes xerrades, doncs, compartint, fent promoció a través de les seves xarxes. Som un grup de cineclubs que estan federats a la Federació Catalana de Cineclubs en un nombre actual de 62, no només a Catalunya, sinó també a les Illes Balears, també a Andorra, i també al País Valencià i des de fa no gaire amb cineclubs federats a Quito i a Ciutat de Mèxic. Per tant, la Federació Catalana de Cineclubs arriba ja més enllà de les seves fronteres. Un cineclub és una forma de públic organitzat que en algun moment donat a la seva població, en el seu barri, a la seva ciutat, decideix que hi ha una manca d'oferta i decideixen organitzar-se per portar el cinema que consideren de qualitat, que consideren que probablement el seu públic no té, i és per això que a Catalunya i arreu funcionen molt bé a comarques o fora de les grans ciutats que sí que tenen una oferta més important. Sense res, vaig a donar pas primer a la Mireia Iniesta. Hola, Mireia. Hola, bona tarda, Julio, molt bé. Mireia és crítica de cinema, és professora d'Història del Cinema, està especialitzant en cinema de gènere i és també membre del Cineclub 39 Escalons de Manacor, a Mallorca, i vicepresidenta de la Federació Catalana de Cineclubs, i és la persona que portarà una miqueta la xerrada amb la Míriam Porte. I directament també, benvinguda, hola Míriam, com estàs? Molt bé, gràcies. Bé, Míriam és productora audiovisual, és fundadora de Distinto Films. Ui. Julio? Bé, són aquestes coses del directe, no? Julio. Ciudad de Locarno. Digue'm. Que t'has quedat congelat. M'he quedat congelat. Sí, això a vegades passa. Són aquestes coses. Torno a començar així, Sí? Ara me sentiu? Sí, ara sí. No me sentiu. Sí, et sentim. Si vols, presento jo la Míriam. Sí, perquè sembla que la meva connexió no està molt bé. Fes-ho tu i jo desapareixo aquí i us deixo a vosaltres dues. Gràcies. Bé, doncs la Míriam no necessita gaires presentacions, com a mínim aquí a Catalunya la coneixem molt. La Míriam Porter és productora audiovisual, és fundadora de Distinto Films i entre els seus projectes cinematogràfics més destacats, que en té moltíssims, només faig un tast dels més destacats, té Bàsil, que va estar a la secció oficial al Festival de Varsòvia i a la Seminci, entenc que programa de secció oficial? Sí, va guanyar Premi Execo a millor actor pel Carrer Lejalde i Ivan Barnez. Molt bé. 6 dies corrents de la Neus Ballús, secció oficial al Festival de Locarno, guanyadora de l'Espiga de Plata Seminci i a més té dos gaudís, no? 5 o 6 gaudís, sí. Ostres, perdona. No, tranquil·la. Que em perdoni la Neus també, perdó, és que no ho tinc la xuleta, perdó. Té també, bueno, i a mi això m'encanta i en parlarem, el del curs Suc de Síndria, Goya, el millor curtmetratge, el 2020, Forastera, que també és un altre curs, si no m'erro, de Lucía Alellar, secció oficial a la Setmana de la Crítica de Cant, que això ja és com, vamos, i Els nens salvatges, Biznaga d'Or al Festival de Màlaga de 2012. I segurament ens estem deixant moltíssimes coses. La Míriam també és una de les fundadores i sòcies de Dones Visuals i és membre d'honor.
de les... Presidenta d'honor. Presidenta d'honor, perdona'm. No, no passa res. He fet una presentació així una mica, però bé, No. gràcies, Míriam, benvolguda, gràcies per estar amb nosaltres. Moltes gràcies a tu, Mireia, per convidar-me. No, faltaria més. El món de la producció és una mica desconegut en general pel gran públic, no? Jo sempre començo fent una mica la mateixa pregunta. És a dir, tu arribes al cinema perquè ets una cinèfila i has cultivat la teva cinefília des de sempre, des que ets joveneta, o tu has arribat al cinema per un altre camí? Perquè sé que vas estar a la producció també de publicitat, no? Exacte, sí. Explica'm una mica, com va ser aquell dia que tu vas dir, doncs jo faré això i seré això i em dedicaré a això i aquesta serà la meva vida? Doncs sí, realment no és una cosa vocacional en el sentit que sempre havia volgut ser productora de cinema. D'alguna manera, òbviament, el cinema m'agrada i m'agrada molt, però sí que és veritat que, per raons bastant atzaroses, vaig començar de jove a treballar en l'àmbit de la producció audiovisual dintre de la publicitat i després de bastants anys sí que aquí ja vaig dir jo no vull continuar fent això, a mi no m'agrada això de fer la publicitat, m'encantaria produir cine. I res, i d'un dia per l'altre ho vaig decidir i ho vaig començar a fer amb moltes dificultats perquè és com totes les professions, quan no la coneixes, quan t'és tot totalment desconegut i aliè, doncs entendre les lògiques i entendre una mica com és aquesta feina, més quan és una feina bastant, diguéssim, cada productora treballa d'una manera diferent, has de trobar també la teva manera de fer, no? En un àmbit nou absolutament, doncs no va ser fàcil, va requerir un temps com d'entendre i d'iniciar-me, però ho vaig fer i afortunadament m'ha anat força bé i aquí continuo després de 20 i escaig d'anys. I com a dona, en aquest mundillo de la producció, com t'has trobat? Has trobat més dificultats o no? Sí, aviam, és evident, però sí, en el cinema i en qualsevol àmbit professional és així, no? Jo crec que és una obvietat i és una cosa que les dones en general veiem clarament, no? Doncs tot és més difícil, tot és més feixuc, hi ha com a priori hi ha una desconfiança cultural, vull dir, no és res personal de les persones, és un tema cultural que tothom tenim molt interioritzat i aleshores això, clar, suposa una dificultat afegida a la pròpia dificultat que és produir cinema, que és complicat, i més quan jo vaig començar, doncs, que era encara més difícil que ara, no? Per tant, sí, clar, sí, ser dona sempre dificulta més qualsevol carrera professional. Si són en uns càrrecs d'un cert, anem a dir, de lideratge o de... Aleshores, encara és més difícil. Bueno, com acabem de comentar, ets presidenta d'honor de Dones Visuals. Pots explicar-me una mica com va ser engegar aquest projecte, com va ser tirar això cap endavant, com va ser portar el lideratge d'això, com ha de ser el lideratge en el segle XXI? Pots explicar això una mica? Bé, Dones Visuals era un projecte que era molt estrany que no existís, no? Estem parlant de l'any 2015 aproximadament, vull dir, tampoc fa tantíssim. Catalunya en aquell moment era l'única comunitat autònoma que no tenia mesures correctores o que no tenia polítiques per mirar de reequilibrar aquesta presència, en el nostre cas, en l'àmbit audiovisual, doncs això de dones liderant projectes, era l'única comunitat autònoma que no implementava cap tipus de mesura. Aleshores, un grup de persones, de col·legues, d'amigues, directores, guionistes, productores, però sobretot segurament potser a mi em va tocar fer ocupar aquest espai més de lideratge perquè tinc aquest perfil més de productora,
però sí, vam ser un grup de persones, tu també hi eres, Mireia, recordes? Jo vaig estar molt poquet. Bueno, però I jo també no vaig vas tenir l'oportunitat, no tenia temps de treballar tant com vosaltres. Jo recordo la no. Carla Sobirana treballant i treballant i treballant. I jo vaig treballar molt, t'ho Tu asseguro. també, tu també. Vam estar 2 o 3 anys pràcticament dedicades en exclusiva. Me'n recordo, sí. No, va ser complicat, va ser molt difícil perquè el boom feminista a nivell social encara no s'havia produït, per tant, el clima no era molt favorable. Políticament, en aquell moment, doncs, tampoc hi havia un especial interès o sensibilitat per recolzar una iniciativa d'aquest tipus i, per tant, sí, va costar moltíssim. Vam haver de barallar-nos molt al Parlament, amb tots els grups parlamentaris, amb totes... Perquè, al final, una de les coses, no només perquè vam intentar justament muntar una associació que cobrís i que, d'alguna manera, anés més enllà simplement d'una reivindicació política, sinó també d'implementar o de construir tot un seguit de programes d'acompanyament, justament per donar oportunitats. Al final estem parlant d'això, és a dir, el feminisme no és més que donar oportunitats a persones que per la seva raó de gènere, d'orientació sexual, de descendència, de mil raons, doncs les té més minvades. Des d'aquesta perspectiva, totes les nostres accions anaven una mica adreçades a millorar aquestes oportunitats i, bàsicament, ens movíem en 2 àmbits. Un, que era purament això, implementar mesures correctores en les normatives que atorguen ajuts públics a l'hora de produir, de tirar endavant projectes audiovisuals, i un altre, un programa d'acompanyament de diferents programes per curtmetratges, per llargmetratges, per estudiar la situació també en quin punt estava la presència de les dones dintre dels projectes, i vam tirar endavant el pla d'acció, el que dèiem pla d'acció, que aglutinava tots aquests programes d'acompanyament, més accions polítiques per implementar aquestes mesures correctores a la normativa, diguéssim, a l'hora de rebre ajuts, i també d'intentar buscar també l'equilibri, la paritat dintre de les comissions, dintre dels jurats, dintre dels festivals, dintre de tots els àmbits, perquè al final no és només qui ets, sinó com et miren, i com et miren, doncs, si és una mirada esbiaixada o molt masculinitzada, doncs també té un impacte gran. I tu creus que ara, després de tot aquest esforç i de tots aquests anys, ja s'ha produït un impacte real, positiu? Sí, jo crec que sí, encara queda molt per fer i encara hi ha també moltes resistències, perquè d'alguna manera sí que és veritat que aquestes mesures correctores en el fons és d'alguna manera aquesta mirada cultural que tothom tenim molt interioritzada, intentar corregir-la amb qüestions objectives, que és a base de quotes, a base de punts addicionals en els projectes, etc. Aquestes mesures han donat els seus fruits. Jo sempre dic que la millor associació és la voluntat política i, per tant, hi ha hagut voluntat política afortunadament afavorida per tot el boom feminista que va haver-hi l'any 2017-2018. Crec que això va ser una embranzida molt potent i aleshores, clar, els polítics en aquesta situació fa de molt mal dir doncs ara no toca, Doncs sí que toca perquè ho diu el planeta, per tant, sí que toca. Això ens va ajudar moltíssim i va afavorir, en tot cas, a que l'entrada de les dones, de les cineastes, es facilités una mica més. I aquesta facilitat el que ha permès i el que per mi ha produït és una millora de la qualitat del nostre cinema, no perquè elles siguin millors que ells, sinó perquè d'alguna manera estàs incorporant un talent i una excel·lència que abans no hi era. Per tant, estàs sumant talent
el talent d'ells i el talent d'elles. I això al final és afegir, no? Quan en realitat si només focalitzes en una part d'aquest talent o d'aquesta excel·lència, doncs s'acaba i has de tirar de la mediocritat. Per tant, aquest reequilibri, aquesta balança que el que fa és que qui abans no tenia oportunitats les pugui arribar a tenir, doncs fa que tot millori d'alguna manera. Jo crec que això és evident i ens ho demostren, en fi, tots els festivals, totes les pel·lícules dirigides per directores. M'agrada dir per directores, no per dones directores, sinó per directores. Sí, no cal. Doncs s'ha demostrat que des que elles han tingut, elles directores, productores, guionistes, vull dir, no només directores, però sobretot quan s'han incorporat han aconseguit arribar a aportar excel·lència i, per tant, a aportar festivals, premis, reconeixements internacionals, i això fa que la cinematografia en el seu conjunt guanyi valor. Crec que sí que estem en aquesta situació. Que està tot fet? Ni de bon tros. Perquè, a més, tot el que s'avança és susceptible de retrocedir. Això és així. Tenim l'exemple, a més, que jo crec que, Mireia, tu ho vas escoltar molt en aquelles èpoques. Nosaltres ens inspiràvem molt en el cas suec. Sí, total, me'n recordo. Exacte, en l'Anna Serner. L'Anna Serner era la presidenta de l'Institut de Cinema Suec, que va aconseguir en 3 anys a Suècia revertir aquesta situació, passar d'un 23% de presència de les dones al sector cinematogràfic a un 50%. I va aconseguir això, que de sobte la cinematografia sueca va tenir molt més prestigi i molt més reconeixement. Ella va deixar l'institut fa cosa d'un parell d'anys aproximadament i aquesta situació s'està tornant a revertir. Per tant, hem d'anar molt en compte perquè tot el que millora és susceptible després. Està claríssim. Sempre estem a la corda fluixa. A veure... Perdona, digues. No. Sobretot una mica insistint en aquesta idea de la resistència. Clar, aquestes mesures correctores per determinades persones són injustes perquè troben que no estan responent a la meritocràcia, que és divertit perquè, clar, la meritocràcia es pot parlar d'ella quan les oportunitats són realment existents, són igualitàries. Mentre això no passi, no es pot parlar de meritocràcia. I aleshores, clar, hi ha unes resistències que poden fer perfectament que de mica en mica tot això es pugui arribar a aturar, no? Malauradament, sí. M'ha interessat molt el que has dit de m'agrada dir directores i no dones directores. Fa uns mesos va sortir una revista que és acadèmica que es diu La Talant, dirigida per un professor que es diu Aaron Rodríguez Serrano, que també és crític, i ell allà volia reflexionar, volia fer una reflexió al voltant de l'etiqueta cinema de dones. Tu què en penses d'aquesta etiqueta? Això ja està de moda? Té algun sentit? Jo el que penso, a mi és que em crida molt l'atenció perquè, clar, són punts de vista, són mirades que no havien existit abans. Aleshores, ara es veuen com una cosa menor, conjuntural, com passajera, com, no, clar, les noies que expliquen les seves històries. Bueno, ja, però és que les noies tenen històries a explicar i tenen el seu propi punt de vista. Jo, per exemple, ara estic treballant amb una directora que mai la posaries a la casella diguéssim, de cinema de dones, no? Si mires els continguts que li interessen, és a dir, jo crec que la mirada de les dones és tan diversa i és tan àmplia com qualsevol, però és evident que de sobte expliquen històries que abans no s'havien explicat perquè segurament la sensibilitat o el que li interessa a les diferents persones, siguin del gènere que siguin, no són necessàriament les mateixes.
Bueno, a mi em sembla que són etiquetes que el que pretenen és estigmatitzar, no sé si criminalitzar és massa gros com a concepte, però Marginar una mica. Sí, al final és una manera de desprestigiar, és, bueno, aquesta cosa de les noies, pobres persones, que mira, s'entretenen fent això perquè és el que els interessa, però en realitat això no és lo serio, no? El que és seriós és el cinema de sempre, el que han fet els nois. Sí, vull dir, motius i maneres, diguéssim, d'estigmatitzar sempre les trobarem, no? El que hem d'intentar és deixar a les cineastes que expliquin les històries que vulguin explicar. I de fet, si penses en la Claire Denis, hi ha algunes directores que tenen unes temàtiques que, en fi... Impressionants. No, i sobretot és que es tracta d'això, de poder explicar el món en la seva complexitat, saps? I no explicar simplement determinades, a través de determinades mirades i punts de vista. Però el que hauria de ser una virtut i un enriquiment cultural, hi ha persones que els interessa que desprestigiar-ho, no? És una manera, és una forma de resistència al final, no? Bueno, el patriarcat lluita, no?, per mantenir l'estatus quo, no? Exactament. A veure, la teva productora té com una doble vessant, em fa l'efecte, no? Perquè has fet 6 pel·lis, són 6, ara em corregiràs, si no? Sí, crec que sí, per televisió, no? Per televisió, i vull que em parlis d'una que sé que és molt especial per tu, que és la de la Clara Campoamor, que m'expliquis una mica com va ser la producció d'aquella pel·li i després et faig la segona part de la pregunta. Sí, aviam, exacte. Sí, Clara Campoamor, bueno, és una pel·lícula que van produir el 2009, encara no es parlava de feminisme en aquell moment, però jo tenia molt d'interès en donar a conèixer aquest personatge tan brutal i tan desconegut, justament, no? És la dona que va lluitar dintre del Congrés dels Diputats per aconseguir el vot femení en aquest país, no? Que, per cert, és un dels primers països europeus que va tenir el vot de la dona. Sí. És universal, poca broma, vull dir, al final... Ho va aconseguir ella sola, Ella sola, en contra de la Victoria Kent i en contra de molts diputats. Molts polítics, molts senyors, sí. Exacte. I sí, em va emocionar molt poder fer aquella pel·li, n'estic a més molt orgullosa del resultat, diguéssim. Vaig tenir molt d'interès en aquell moment que fos per televisió, justament perquè em va semblar que en aquell moment, clar, estem parlant d'un paradigma molt diferent al d'ara, no? A nivell de consum audiovisual, en aquell moment no hi havia plataformes, no hi havia... Era o cine o televisió en obert, televisió espanyola, les privades, TV3, etc. I aleshores em va semblar que era una història que jo volia que molta gent coneixés, aquest personatge tan al·lucinant i tan brutal. I tenia la seguretat que si la feia per televisió aconseguiria que la veiés més gent i així va ser, vull dir, en un dia vam tenir 3,5 milions d'espectadors. Una borrada, És una borrada. I Twitter, que era el principi de Twitter, estava en flames dient gràcies per donar-nos a conèixer aquest personatge. Clar, aquesta pel·lícula la fas al cinema i és molt difícil arribar a un nivell d'espectadors. Per tant, jo les pel·lícules que hem fet per televisió, que sempre han estat protagonitzades per dones, les he fet més com a una eina de divulgació, saps? Amb aquest objectiu de donar a conèixer aquests personatges tan rellevants, tan invisibilitzats. Ara es parla molt, en aquell moment, el 2010, ningú parlava que les dones estaven invisibilitzades. Però jo vaig iniciar tota una línia editorial entorn a aquesta idea i sempre van ser per televisió per aquesta raó. I, de fet, recordo que quan vam veure la pel·lícula acabada amb el director de ficció de Televisió Espanyola, ella em deia, ostres, es que es muy bonita, ¿por qué no la estrenamos en cines? I li vaig dir, bueno, és que no
No ho veies. aprovechemos, no? Aprovechemos i... Sí, perquè tampoc tenia una càrrega autoral, és a dir, jo per mi també la diferència entre la tele i el cine és que no, el cine d'alguna manera vol més autoria, crec jo, tot i que Sí, són pel·lícules sí, no, sí. molt comercials i molt per tots els públics, però jo entenc el cinema com una peça més autoral o amb una proposta no, més personal. I la televisió doncs, és més de gran consum. Aleshores, els guions, la manera de dirigir, la manera de fer aquelles pel·lícules era molt pensada pel gran Per la tele. consum. Es nota, però estan bé, Està molt La bé. Xico és molt maca també, que m'encanta. La dona del segle. Vull dir, són dignes, Tampoc et pensis que... No, jo estic molt... Perdona, estic molt... No, ja ho sé. Però com a crítica, però... que nosaltres ho critiquem molt tot, Sí, trobo sí, que sí. està... No, No. jo estic molt orgullosa de totes d'aquestes 6 pel·lícules. Van fer una altra sobre la Frederica Montseny, que jo pensava que era un fantàstica. Que necessitava també ser una mica reivindicat, no? Perquè un personatge molt controvertit. També vam explicar la història no? de la maternitat d'Elna, de l'Elisabeth Eidenbenz, que és una història també brutal. Bueno, són històries de dones heroïnes, no? En el fons, i dones que si en lloc de dones haguessin estat homes, serien, en fi, estarien en els llibres de text de totes les escoles, no? I Clara Campoamor en aquell moment a dures penes tenia un carrer aquí per la Meridiana i 4 escoles no? Arreu d'Espanya. De fet, va estar molt condemnada a l'ostracisme perquè, clar, ella, després d'aconseguir el vot femení, va guanyar les dretes i d'alguna manera se la culpabilitzava no? del triomf de la dreta a les eleccions. Sí, totalment, sí, clar, que era la por de la Victoria Kent, no? Bueno, exacte, perquè votaran según la Iglesia, no? I al final, doncs... I, bueno, va ser veritat, sí. Però el que és molt maco de la pel·lícula també és aquell text, si recordo bé, perquè fa molts anys que la vaig veure ja al final, no? Sí. Que plores ja directament amb això, no? Que diu... Perdona, no ho diré perquè ploraré. Però, bueno, que t'explica una mica que va ser l'única... Bueno, que va lluitar ella sola i que quan va arribar la democràcia a Espanya, després del franquisme, es podia votar perquè ella havia aconseguit aquell dret en aquell moment. És increïble. Després jo, arrel de la pel·li, que la vaig veure fa bastant, vaig buscar textos d'ella, de la Clara Campoamor, i maquíssim perquè deia, és que jo no lluito per les dones de les meves contemporànies, jo estic pensant en el futur, no? Sí, bueno, i un altre cas paradigmàtic de dona impressionant i avançada al seu temps a tots nivells va ser la Concepción Arenal, que també van fer una pel·lícula sobre ella, La visitadora de cárceles, que és un drama carcelari, es aquello de odia el delito y compadece al delincuente, ¿no? Sí. Bueno, és un exponent de la raça humana, aquella dona, era com, bueno... Sí. No, jo estic hiper orgullosa d'aquestes pel·lícules i les tornaria a fer i vull dir, unes han quedat, com sempre, no? Unes hauran quedat millor que d'altres, però en general jo crec que estan totes força bé però bueno, ja s'ha acabat, vull dir, ha estat una etapa. Ara ja hi ha més gent que fa coses sobre dones, diguéssim, oblidades i ja està, ja m'han pres el relleu. Però bueno, jo tinc l'orgull d'haver començat aquesta tasca. Sí, exacte. Has tingut aquesta vessant més pedagògica, de missió pedagògica, i també una altra que és artística, que ara, després de que el Julio ens faci una pregunta... Sí, exacte, tallo, Mireia. No només perquè sapigueu que ens estan escrivint i escoltant des de Lloret de Mar, des de Barcelona, del Gòtic, de Vallcarca, ens diuen Manacor, des de Mallorca, des de Sant Pol de Mar, des de Bogotà, des d'Andorra, des de Figueres i des de Vic, que ens estan saludant. Bueno, del que heu parlat fins ara, doncs, evidentment, el tema de gènere és un tema que
en general és un tema que ens importa a tots, no? I a totes. O sigui, no és un tema que us importi només a vosaltres, sinó a nosaltres també com a homes. I aquí doncs, hi ha algunes... Quan parleu de les etiquetes, no? D'aquestes etiquetes, la Olga, la companya de la Federació Catalana, diu que les etiquetes empetiteixen, que simplifiquen les mirades. No? Em sembla que és també com interessant. El Xavi Cairó, que és també company cineclubista del Cineclub Diòptria de Figueres, ens deixa aquí com un text que diu que no hauria de ser res ressenyable aquest fet de la presència important ja de les directores realitzadores. Devia ser un fet absolutament normal i ho demostra dient que la seva programació, la del Cineclub Diòptria de Figueres, doncs naturalment, sense que ells diguessin anem a fer que sigui paritari doncs això van aconseguir, aquí no surt perquè el text és molt llarg, la pregunta queda com tallada aquí en la nostra... Però... I el que diu és que programen el 50% de títols dirigits per cineastes, per directores, entenc. Exacte. I que diu que crec que és important això, que ja normalment ja és una cosa que segurament en algun moment donat ja no ho parlarem, perquè serà la norma. Sí, el que passa que no és fàcil programar, és a dir, fins ara no, o fins fa un temps no era fàcil perquè és que simplement no hi ha... Vull dir, a Espanya les directores eren 5, 6 i sempre eren recurrents, la Iciar, la Isabel, la Gràcia, i de ahí no nos movíamos. Per tant, mira, ara ha guanyat l'EFA, la directora d'Anatomia d'una caïda, i em sembla que és la tercera directora que guanya aquest premi, no em vull equivocar, sí. No, perdona, disculpa, a la Palma d'Or, disculpa. Va guanyar la Palma d'Or, la Palma d'Or del Festival de Cannes només l'han guanyat 3 vegades, 3 cineastes, 3 directores, 3. Sí, quants anys? A millor direcció crec que són 2 les que ho han guanyat, la Catherine Bigelow i la Zoe, la directora de Nomadland. Aquests 2. Per tant, és difícil poder programar quan no tens on... Exacte, on agafar-te, clar. Però ara sí, però ja trobem que sí. Ara comença. Cada vegada més. No, diguem-ne que és significatiu el que diu el Xavi, que si tu no t'ho proposes un cineclub a comarques, resulta que la meitat ja els hi surt així, és perquè, d'alguna cosa, algo s'està moviendo. Alguna cosa estarem fent bé, sí. Sí, exacte. Bueno, te deixo, Mireia, perquè reprenguis la pregunta. Tornant a la part artística de la teva feina, més artística, no sé com, més autoral, del cinema més autoral. Tens 2 coses que a mi, em fascinen. A veure, jo vull que em parlis de Suc de Síndria de l'Helena Martí. Perquè, a més, com busques tu pasta per filmar allò? Que és que no és tan fàcil. T'ho dic perquè tinc una amiga que està intentant filmar una cosa d'abusos i li estan tancant la porta als nassos constantment perquè ningú vol abordar aquell tema, no? Llavors, trobo que està molt ben fet, de l'Helena Martín. La directora és la Irene Moray. Ai, perdona, Irene Moray. No. És dilluns, Tranquil·la. Helena Martín és de Criatura. Sí. No, l'Helena és la protagonista del curtmetratge. Sí, per això m'he liat. Sí. Digues, no sé, a mi em sorprèn, és a dir, em sorprèn això que dius, clar, per mi és totalment normal. Quedaries morta, t'ho dic, és increïble, Ja. Té un guió boníssim, pobreta, i no li fan cas enlloc. Ja. Sí, no dic que no. Aviam, aconseguir producció suposo que no és fàcil. En el nostre cas, produir els curtmetratges en general no són difícils de finançar. Per nosaltres, que ho tenim molt per la mà, clar, és que ens dediquem a això, som una productora, per tant, estem molt acostumades a buscar recursos, a buscar els diners, a demanar els ajuts públics o privats, vull dir, tenim ja els nostres
mecanismes per aconseguir poder finançar els projectes. Sí que és veritat que els curtmetratges ho fas una mica per amor a l'arte, perquè per molt que aconsegueixis finançar-ho, no guanyes ni un duro com a productora, vull dir, i inverteixes un munt d'hores. No, ostres. No. I, en canvi, estàs invertint molt de temps. Molt de temps. Tant temps com amb una pel·lícula, per exemple? Mira, jo aquí, de fet, aquí a la productora m'ho tenen prohibit. O sigui, no fem curs. Ostres! Jo cada cop que arribo i diu podríem produir aquest curs. No! No, perquè et dona moltíssima feina. Potser no tanta com un llargmetratge, però proporcionalment és molta més feina que un llarg, proporcionalment, i guanyes 0 euros. I clar, jo tinc una empresa que mantenir, vull dir, una productora, per molt romàntica que sigui la idea aquesta, és a dir, nosaltres, la nostra raó de ser és acompanyar també a les cineastes i als cineastes, clar que sí, no ho plantegem com un negoci només, però clar, si tens gent treballant que ha de cobrar a final de mes, doncs alguna cosa sí que ho has de fer rendible, d'alguna manera. Per tant, llavors, ho vas fer per militància, això? Sí, clar, sí. En el cas dels curs sempre ho fas o perquè t'agrada molt el contingut o perquè veus que hi ha un talent que t'interessa seguir, que t'interessa descobrir d'alguna manera i estar a prop. Sí, en principi són aquestes dues raons, no hi ha massa més. Perquè en un curt és pràcticament impossible guanyar diners. Sí. No ho sabia, no m'ho imaginava. A veure, perdó, m'he quedat una mica així. Aquest tema està com molt en boga ara, a partir del Me Too, etc. És cert que és valenta la proposta perquè no se'n parla tant, però jo volia preguntar-te, a veure, hi ha línies temàtiques que es van repetint? Per exemple, en el cinema català no tant, però en el cinema espanyol la maternitat és com una obsessió, saps? Hi ha com moltes pel·lícules de maternitat. I ara et pregunto, ara que la Carla Simó ha guanyat l'Os d'Or al Festival de Berlín i ha tingut tot aquest ressò a la pel·lícula, l'altre dia un amic meu productor em deia és que ara és com que aquesta línia ecofeminista, més rural, etc., està més de moda gràcies a aquesta pel·lícula. És veritat? És a dir, ara si tu volguessis buscar finançament per una pel·lícula seria més fàcil si tingués les característiques d'aquella o no és cert que marquen línies editorials els premis? Sí, jo sí que crec que hi ha festivals, per exemple, Berlín és un festival bastant alineat amb temàtiques socials. Ara és veritat, està molt de moda, si volem dir així, o es parla molt de feminisme, d'ecologisme, sí, també de transsexualitat, vull dir, tot el tema, les temàtiques trans interessen, la diversitat, tot el que impliqui diversitat sí que són temàtiques que a determinats festivals els interessa i, per tant, això genera com una... També inclús a les televisions públiques, vull dir, nosaltres ara estem preparant una pel·lícula que és la protagonista és una actriu sorda i és una actriu sorda de veritat, és actriu i és sorda, vull dir, no és que s'hagi hecho sorda o s'hagi fet... No, ho és tot alhora. I doncs sí, és una pel·lícula que a una televisió pública li pot despertar un cert interès perquè al final també és la seva obligació de servei públic, el donar, l'ofertar diversitat, en el fons és això. I sí que és veritat que hi ha modes, això és així, sí, hi ha modes. El tema de la maternitat, segurament el fet que moltes directores s'han incorporat a la direcció, justament, i la maternitat és un tema que a les dones, clar, ens importa molt, doncs és normal que parlin de les coses que els importa. Però
llegir això com una moda o com ara hi ha un boom de maternitat, bueno, és que potser és un boom que ha arribat per quedar-se, perquè en el moment que les dones expliquin les seves històries, possiblement serà un tema molt recurrent. No, ho és. Sí. De fet, jo acabo de fer una pel·lícula que va de la no maternitat, del dret a la no maternitat, no? Això és molt interessant perquè comencen a sortir veus, no? De Pilar Palomero amb la maternal. Sí. Crec que és una mica això també, no? El dret a decidir deixar... Bueno, crec que l'adolescent aquella decideix que deixa el fill en adopció i que no se n'encarrega, no? Hi ha una cosa que m'interessa molt preguntar-te i és que jo recordo, de les poques vegades que vaig estar a reunions en dones visuals, en recordo molt un dia que se'm va quedar molt al cap, que estaves parlant de finançament, no? De les diferències, i et recordo dient és que actualment a l'estat espanyol una pel·lícula feta per una dona rep exactament la meitat de finançament, si no més roent aquesta data, perquè porto un dia avui, un dilluns. Recordo una cosa així, i et recordo dient, si una dona... Parlàvem d'un director senyor, que ara no diem qui és, que va rebre molta pasta per fer una segona pel·lícula després d'haver fet una òpera prima molt dolenta, i recordo que deies, ostres, és que si una dona se la pega a la primera, aquesta dona ja ha desaparegut. I això sempre m'ha impressionat molt, no? És així. Perdó, de la Vicky Luengo, una entrevista a partir de Suro i tal, i deia... Cito a la Vicky Luengo, dejad que las mujeres la caguemos. Exacto. I és una frase que sempre dic, no? El dia que ens acceptin la mediocritat, m'entens? Serà ja? Clar, és a dir, és allò de hay que subir al Everest a pata coja, sin oxígeno i por la cara norte sempre, vull dir, cal. És a dir, ens hem d'esforçar tantíssim, no? És molt pesat. Sí, hi ha una bretxa pressupostària, clarament, quan jo vaig dir allò, que segurament... Sí, del 2017, una cosa així. Sí, alguna cosa així. Aquesta bretxa era més gran de la que pot ser ara, perquè sí que és veritat que els ajuts públics s'han objectivat i no és tot tan arbitrari com ho era en aquell moment. Per tant, aquesta bretxa, d'alguna manera, segur que s'ha reduït, però sí que és veritat que, per dir alguna cosa, el comitè d'una televisió, ¿no? Es el comité de sabios, los señores que se reúnen per decidir quines pel·lícules compren i quants diners posen en cada pel·lícula. És a dir, en el moment que entra la subjectivitat i l'arbitrarietat d'assignar diners, no tinguem cap dubte que les pel·lícules de directores, de productores, de cineastes, dones, es veuen amb ulls de, bueno, això és una cosa menor. Per tant, no necessiten tants diners, no? Posarem menys diners. Però això és una qüestió cultural, vull dir, és així, ho tenim, repeteixo, és una cosa que tenim tan absolutament arrelada i interioritzada. Com deia l'Anna Serner sempre deia una cosa que a mi m'agrada molt, que amb ells se'ls demana potencial i amb elles se'ls demana experiència. És a dir, si ets dona i no ho has demostrat molt, ho tens molt difícil. Si ets tio, bueno, este chico apunta maneres, no? Té potencial. És a dir, hi ha una tendència. Ara ho tenim molt més intel·lectualitzat i racionalitzat, però fins no fa tant, on no hi havia tantíssima consciència, com hi ha ara, especialment en el nostre sector, doncs automàticament tu llegies un projecte d'un director que tenia més qualitat per defecte pel fet de ser un director que d'una directora. Sempre miraves la directora amb un cert recel, amb una certa desconfiança, bueno, això serà una cosa menor, bueno, ja veurem, no, pobra... És així i en el cine no... Sí, segurament el cine és el sector cultural on més diners es mouen i, per tant, on més desigualtats es produeixen. És a dir, amb major risc econòmic,
major desigualtat i menys oportunitats per les dones perquè ofereixen menys confiança, no? I això Hollywood ho tenia claríssim. De mica en mica doncs, també s'ha anat conscienciant i estan començant a canviar algunes coses. Mira, la directora de Barbie, doncs jo crec, no sé, ho ha patat a nivell de taquilla, no? Però fins que no tenen un cas molt paradigmàtic, doncs els hi costa perquè encara no oferim prou de confiança. No, malauradament. Una altra cosa que has fet fantàstica i trobo que és arriscada és la pel·li de la Neus, no? Els 6 dies corrents, no? Ahir la vaig tornar a mirar, bueno, per refrescar-la i tal, i és realment és arriscada aquella... Bueno, crec que és arriscada... Més que arriscada és que és molt difícil de fer aquella pel·lícula. Sí, ja m'ho imagino, perquè clar, sí que et recordo que deies que era una toma, no? Clar, que era una toma, una escena de cada... Clar, és que és una pel·lícula que té una metodologia totalment única. No funciona com un rodatge habitual, normal, no? On tens una planificació, tens unes escenes, un guió, fas unes preses, treballes amb actors professionals, ho fan millor, ara millor, ara una mica pitjor, i acabes en muntatge triant la toma 1, la 2 o la 5, no? No, aquí estem parlant de 3 lampistes i de tot un seguit de personatges que feien de si mateixos que anaven al rodatge sense saber res del que farien aquell dia, no tenien ni idea, no hi havia cap guió i d'alguna manera sortia el que sortia. Per tant, el que sortia era molt irregular. Sí que és veritat que la Neus va estar 3 anys amb un coach no assajant, no tant fent assajos amb els lampistes, amb els protagonistes de la pel·lícula, sinó fent jocs i fent improvisacions que amb ells els permetés enfrontar-se a un rodatge i aguantar, diguéssim, davant d'una càmera. No tant per aprendre un text o per aprendre a fer d'un personatge, perquè la Neus volia que fossin ells mateixos. Però clar, una persona que mai ha estat davant d'una càmera mai serà ella mateixa. Aleshores, tota aquesta feina de coaching, d'acompanyament, es va fer no perquè aprenguessin a interpretar, sinó perquè realment fossin... No tinguessin por del dispositiu, no? Exacte, que poguessin improvisar, que poguessin ser com són ells davant d'una càmera. I això va portar a moltes hores de material gravat, molt irregular, perquè hi havia una toma que sortia molt bé, però l'altra que era de su padre i su madre, perquè res estava com encotillat en el sentit de es repetia la mateixa cosa exactament igual, i la Neus va patir molt muntant la pel·lícula, va trigar un any en muntar la pel·lícula i va ser un treball d'orfebreria, és a dir, autèntica orfebreria, seleccionant allò fotograma a fotograma, com aquell qui diu. És una feina realment molt... I ella sempre ho diu, és la pel·lícula més difícil que he fet i realment és molt difícil, però quan la veus no ho sembla, sembla que sigui una cosa que s'ha fet així, com per arte de màgia. Bueno, és l'art del muntatge, no? És una pel·li de muntatge, no? No és tant de guió, no és tant de... I de rodatge també, a més, clar, rodàvem una setmana sí, una setmana no, perquè ells no podien deixar la feina, vull dir, tot era... Clar, ells estaven... Clar, tot era molt difícil d'encaixar i de... Sí, realment va ser una pel·li molt difícil i molt arriscada, perquè, clar, també t'arrisques a que de sobte un d'ells digui, a meitat, que de fet ens va passar que la Neus amb això és boníssima i té una psicologia espectacular, però va haver-hi un moment on el Moja va estar de deixar el rodatge, d'abandonar la pel·li. Es va enfadar amb el Valero. Es van enfadar de veritat. De veritat. No només a la pel·li, sinó... El que feien davant de la càmera era de veritat, en realitat, no era de mentida. És a dir, era un híbrid, tot era molt únic. I va estar a punt i al final la Neus va aconseguir que no,
Però clar, si això passa, tu imagina't, et quedes sense pel·li. És a dir, has Sí, rodat sí, 5 sí. setmanes i la setmana número 6 el prota marxa i no pots acabar la pel·lícula. O la tornes a rodar sencera, però clar, troba un altre personatge com el Moja. Llavors, els companys de pis del Moja i la dona del Valero eren també reals? La dona del Valero és real? Sí, tothom és real. Tothom és real. La dona del Valero és real, és la seva dona. Els companys de pis del Moja són els seus cosins. Ah, No estic segura si els dos o un i l'altre és company de pis, no, però bueno, sí, són del seu entorn, diguéssim, són propers. Les cases, la casa del Pere, de l'avi Pere, era casa seva de veritat, la casa del psiquiatre no, vull dir, aquí sí que vam, d'alguna manera, buscar algunes coses, les vam construir, diguéssim, però tothom és real, tothom fa de si... Aviam, sí, tothom fa... Clar, la dona del Valero, ella no treballa a la lampisteria, ja. aquesta feina. Però, és a dir, ho vam... Però sí, tothom, és a dir, no hi ha cap actor ni cap actriu i tothom va treballar amb aquesta mateixa metodologia de a veure què m'encuentro i sobre això reacciono. És a dir, és que és així, arribàvem al rodatge i segons el que es trobàvem, doncs reaccionaven. I clar, moltes coses no les vam poder muntar. Ja Inclòs m'imagino. l'últim capítol, que el vam tornar a rodar sencer després de la pandèmia perquè no ens va funcionar el que havíem rodat inicialment, però bueno, com ja sabíem que podia passar, ja ens vam deixar una setmana de rodatge per després del muntatge. I com va ser produir això? Com acompanyes una pel·lícula d'aquestes? Amb molta paciència, perquè va ser molt de temps. Quan va Això durar? és molt irrentable, m'entens? Això per una productora és fatal. Ostres. Contentíssima i molt orgullosa d'haver-ho produït i molt agraïda, diguéssim, del talent, no?, de la Neus. Però, clar, efectes empresarials, per dir-ho d'alguna manera, o econòmics, és un desastre. Però després de tots aquests gaudís que veu guanyar i tots els premis, no agafa empenta això i no sé, no es fan més espectadors o més espectadores a taquilla? No ha tingut això un retorn? Ja sé que aquestes pel·lícules és difícil guanyar diners, però bé, no hi ha hagut... No, va anar bé, és a dir, a l'escala que pot anar una pel·lícula com aquesta, sí que és veritat que és una pel·lícula que després dels premis i després una mica de l'èxit de crítica que va tenir a nivell de premis i així, doncs tant a Movistar com a Filmin, doncs té molts visionats, vull dir, la gent la veu, i passa que nosaltres tampoc d'això no en traiem massa cosa perquè la vam vendre en el seu moment per poder finançar la producció a Movistar i ja està venuda, ja està prevenuda, per tant, ja te l'has gastado. Clar, nosaltres hem de fer les prevendes per poder fer la pel·lícula, saps? Aleshores, l'explotació pràcticament... Abans, això. El què, perdona? Explica'm una mica millor això de les prevendes. Sí, és a dir, nosaltres com financem una pel·lícula? Doncs la financem amb ajuts públics, amb prevendes, amb prevendes internacionals. Prevendes, és a dir, la veneu abans de fer-la? Clar. Que fort! Clar. És a dir, quan vosaltres veieu els logos con la participació de Televisión Espanyola, de Movistar, tot això són prevendes que fas, la vens abans per poder-la fer. Però llavors a tu te la compren sense veure res, només un guió. Te la compren, exacte, sí, sobre projecte, però això és com un edifici, vull dir, clar, tu el compres, veus el plano, veus l'arquitecte, si et dona confiança, si no, l'equip, és una mica el mateix, és a dir... Però és un risc gran, Perdona? És un risc important.
Sí, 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 sí. Aviam, sí que és veritat que normalment això ho fan les televisions públiques també perquè hi ha una obligació, no?, per llei d'invertir, per tant, ho han de fer, intenten triar el millor que poden, això també és així, vull dir, no tothom ven la pel·lícula, no és gens fàcil que Televisió Espanyola et compri una pel·lícula, vull dir que no és una cosa automàtica, ni molt menys, vull dir que has de vendre molt bé el producte i clar, òbviament tenir una directora o un director, no?, de prestigi que sap, que la televisió sap que farà una cosa solvent, doncs, clar, ajuda, òbviament, no? Després hi ha el guió, després hi ha tot el càsting, també, doncs també té el seu pes, no?, els actors, les actrius, però sí, nosaltres financem la producció pràcticament havent-ho venut tot, o pràcticament tot. La taquilla no, La taquilla és l'única. m'imagino. Però clar, la taquilla, al final... Ja. Escolta, Míriam, parla'm de Blow. Digue'm què és... Estem nominades al Goya, a millor curt documental. És un curt documental de la Neus Ballús. Sí, és un curt documental de la Neus Ballús. No sé si l'has pogut veure. No l'he vist, per això et preguntava. Ella ens va explicar la xerrada cineclubista com l'havia fet. Com havia valorat i tal. Però jo no l'he vista. Llavors, que esteu nominades al Goya. Estem nominades al Goya. És un curt molt particular, molt sensorial, no és gens narratiu, no? A ella li interessa molt tot el món aquàtic, marí, les balenes l'al·lucinen i doncs aborda aquesta cosa també una mica ecologista, però des d'una perspectiva molt sensorial i molt, sí, inclús una mica onírica, no? És molt bonic, la veritat, i sobretot si tens la sort de veure-ho en un cine, en una pantalla gran, és molt xulo, molt bonic. Però aquesta oportunitat la tindrem? Jo crec que sí, és a dir, el cineclub, sobretot, clar, és molt difícil posar un curtmetratge en un circuit comercial. Bé, molt difícil no, és impossible. És impossible, sí. És impossible. Però als cineclubs això ja depèn de vosaltres. Sí. Nosaltres encantades, i tant. I la Neus és molt fan del món cineclubista. Com ha de ser. Escolta, quins altres projectes teniu ara en marxa des de Distinto Films? Doncs mira, ara estem acabant una pel·lícula de la Liliana Torres, que és aquesta que et deia del dret a no ser mare, que es diu Mamífera, molt xula, molt maca, protagonitzada per l'Enric Auqué i per la Maria Rodríguez Soto. La Maria Rodríguez Soto és la protagonista dels Dies que vindran, del Carlos Martínez. Sí, fantàstica, molt bona també. Exacte. I aquesta, doncs, l'estem acabant ara mateix. Ara estem preparant el rodatge de la primera pel·lícula de l'Ivan Morales, que rodem al gener, que es diu Esmorz amb mi, que és una adaptació de la seva obra teatral, Esmorz amb mi, també amb l'Anna Alarcón, l'Álvaro Cervantes, l'Ivan Massaguer... És una pel·li bastant coral. Després rodem al febrer i al març la segona pel·lícula de la Belina Prat, que és la directora de Basil, que és una pel·lícula que segurament es dirà Una quinta portuguesa. Encara estem decidint el títol, mira què te digo, i estem ja preparant el rodatge. Rodem entre Barcelona i Portugal, a una quinta. Una quinta és una casa portuguesa. Sí. La Maria de Medeiros i el Manolo Solo. Uau! Ostres, quin nivelón! Sí, el prota és el Manolo Solo, que és sabeu qui és? Fa tot, ara és l'actor de moda, no? Està de moda, sí, ara sí, és veritat. Nosaltres l'havíem triat abans que el Víctor Erice, ja lo siento, però el Víctor Erice se nos coló por medio, perquè ja estem desenvolupant aquest projecte des de fa 2 anys. I sí, la Maria de Medeiros i una actriu sèrbia que es diu Branca, el apellido impronunciable,
I després després d'aquesta, al maig-juny, rodem una altra que es diu Sorda, que és la versió de llargmetratge d'un curt que va estar nominat als Goya l'any passat, que és aquest que us comentava abans de l'actriu sorda. I també aquest també va de maternitat. Aviam, el tema principal no és la maternitat, però sí que és una mica la situació de maternitat que posa de relleu tota la problemàtica que té una parella, en aquest cas mixta, d'una dona sorda i un home oient, i què significa enfrontar-se a aquesta situació des d'aquesta, diguéssim, realitat. I després estem preparant una sèrie també creada per la Letícia Dolera que rodarem a l'estiu, sí, que rodarem al juliol, comencem l'1 de juliol fins a l'octubre, una cosa així. I després una primera pel·lícula d'una directora que es diu Cordelia Alegre, que també va estudiar el màster de la Pompeu, va ser deixeble de la Neus, i aquesta la rodarem a Colòmbia. I una altra pel·lícula que rodarem a principis de l'altre any de la Laura García Alonso, que és la directora d'un curtmetratge que es diu Tormenta de Verano, que justament, per exemple, la Laura, vam connectar a l'acció curt de Dones Visuals. Vull dir que realment són programes que funcionen i que ajuden a connectar aquestes cineastes que dius, i per on empiezo? Doncs tots aquests programes permet que es connectin amb la indústria, en aquest cas amb nosaltres, que ens va explicar el seu curt, ens va agradar i el vam decidir produir, i d'això ja hem desenvolupat el seu primer llarg. Per tant, estem entretingudes, sí. Home, moltíssima feina, no? Sí. I Míriam, només produeixes a dones, a directores? No. No. Aviam, sí, el resultat és que sí. No és una cosa, diguéssim, que està escrita enlloc. Nosaltres vam començar diguéssim, a plantejar-nos d'una manera activa i proactiva produir a directores en un moment on ningú confiava en elles. Aleshores, vaig pensar, ostres, si no ho fas tu, qui ho faran? Ara ja amb tot això que us he explicat abans, aquestes mesures correctores, vull dir, ara, clar, des de les institucions s'incentiva el produir a una directora, per tant, ja no em sento tan obligada, és una autoobligació, que vull dir, ja està, diguéssim, com més extès la idea de produir a directores. Però sí, de fet, ara al gener, aquesta pel·lícula que rodarem amb l'Ivan, doncs no és el cas, però sí, la veritat és que per raons X hem tingut més tendència. És a dir, vam començar amb quasi com una obligació que ens vam autoimposar i ja ens hem quedat una mica en aquesta lògica. Julio, no et sentim, t'has de donar-li allò. Ja, ara. No, deia que moltes gràcies, que ha estat és molt interessant tot el que esteu explicant. També és, diguem-ne que per nosaltres, cineclubistes, més enfocats en la pel·lícula en si, moltes vegades no sabem bé tot això de les prevendes, totes aquestes coses que la Míriam ens està explicant, que ara ja sabem per què surt el logo de Televisió Espanyola o per què surten aquestes coses. Diguem-ne que, clar, entenem que el camí de la producció d'una pel·lícula és llarg, és complexa, depèn dels mercats on està primer, depèn de moltíssimes coses, el fet que una pel·lícula es pugui fer. És un miracle, de fet, moltes vegades que una pel·lícula es pugui fer. Aquí el Joan Moret, del Cineclub Adler de Lloret de Mar, diu que quan li preguntàvem programareu el curt de la Neus? I aleshores diu, el Cineclub volem projectar curts, però costa que se'ns tingui en compte com a exhibidors. A vegades és cert això, és cert que, diguem-ne que, clar, la pel·lícula té un circuit, la distribució, és a dir, que diguem-ne per un cineclub, que és un exhibidor alternatiu, és fàcil, perquè hi ha una distribuïdora. A vegades els curts no és tan fàcil
diguem-ne, no estan allà en el mercat tan fàcil com una pel·lícula, no? I bueno, és No, una ho mica el entenc punt d'entrada. Clar, ho entenc perfectament. De tota manera, per exemple, en el nostre cas, el nostre distribuïdor dels curs, de tots els curs que hem fet, és Marvin & Wayne. Jo entenc, però solo lo entiendo, que si l'associació, no, la Federació de Cineclubs, és que tampoc sé com funcioneu, clar, agafar, és a dir, que un cineclub en concret vulgui projectar un curt en concret, clar, és una gestió potser complicada, complicada. No hauria de ser. És a dir, hauria de tenir un preu i ja, no? És a dir, També, exacte. projectar el curt de la Neus Ballús val tant, i el cineclub és igual que una pel·lícula, no? I el cineclub diu, però és que jo estic segura que si li demaneu al distribuïdor, a Marvin, estaran encantats. Però jo, sens dubte, vull dir, jo encantadíssima. Res em fa més il·lusió que les coses que fem es puguin veure. És que, per tant, no té cap sentit intentar segrestar les nostres pel·lícules. Per què? Perquè es quedin en un caraix aquí a la productora? No. I jo sempre que m'han convidat a un cineclub, no dic sempre he anat, però quasi sempre he anat, intento, doncs perquè és la manera també d'acompanyar les pel·lícules que fas i que produeixes i d'arribar a comarques, no? És a dir, arribar, no sé, Lloret de Mar, Figueres, que són poblacions importants en quant a gent, en quant hi ha una població important. El treball aquest que fan els cineclubs i que vosaltres respongueu, doncs diguem-ne que aquí és com una miqueta la màgia també de l'acostament al públic, no? És a dir, les pel·lícules s'acosten al públic també, no? Totalment, no, nosaltres encantadíssims. Clar, això que comenta el teu company, no?, de que és difícil que ens tingueu en compte els exhibidors. No sé exactament què significa això. Clar, suposo que també els exhibidors poden entrar en contacte amb els distribuïdors de curtmetratges, no? No només hi ha uns, hi ha diverses, no moltes, però hi ha diversos distribuïdors de curts. Sí, però mira, aquí, per exemple, per parlar, és a dir, per les distribuïdores, la xarxa cineclubs és present, no? I ja te diuen, mira, tenim aquesta pel·lícula, farem... I potser els curts, com és cert que normalment no es projecten, no?, per la dificultat que sigui, no? Potser no hi ha aquesta feina per part del distribuïdor perquè pensa que potser no és una finestra... que no és una finestra, no? Diguem-ne que és una responsabilitat de les dues parts, també estic d'acord amb tu. Ho desconec, és que m'ho inventaria, és a dir, no sé quina proactivitat té el nostre, en aquest cas, el nostre distribuïdor, per dir algú, en relació a tota la xarxa cineclubista. Però a mi em sembla que és perfecte, vull dir, és ideal que les nostres pel·lis puguin moure's perquè són sales, clar, és a dir, en el moment que et poses, que vols entrar en el circuit comercial, en el circuit, en fi, clàssic, no?, i a competir amb Napoleón i no sé què, olvida't, és dificilíssim. Però justament els cineclubs existeixen per això, per arribar a llocs on no arriba l'estructura més industrial, a ser també a projectar d'una manera molt més artesanal, molt més, no? Doncs m'interessa projectar això o això altre, clar, triat amb un altre... Diguem-ne que també el cas de la Neus, en aquest cas, és una mica, també de nou tornem a la Neus una mica diferent a la resta, no? Perquè no és tan habitual que una directora, en aquest cas, que té una carrera en el llarg molt exitosa, no?, decideixi, bueno, ara faré un curt, no? És a dir, que en general ja la directora s'estableixen en el llarg i continuen en el llarg, no? I a vegades potser no és tan habitual això que un cineclub que ha programat La Plaga, 6 dies corrents, Staff Only, doncs ara faré un curt. Home, jo crec que potser al cineclub sí que els hi agradaria, no?, recuperar una pel·lícula de la Neus. Ja t'ho dic, la Neus segur que és supercontenta i jo encara més. Per tant, només ens heu d'escriure i us enviem un enllaç a tota la xarxa de cineclubs. Doncs vinga. Perfecte. Doncs escolteu, mira, que ja portem com 1h10. Jo crec que ens hem passat una miqueta ja de l'hora prevista. Us vull donar molt les gràcies a les dues, a Míriam i Mireia, per haver estat
aquí. Aquesta és una xerrada que pujarem demà al canal de YouTube de la Federació Catalana de Cineclubs i també estarà disponible perquè la gent la pugui veure doncs, una miqueta més tard. No? I res, doncs... Gràcies a vosaltres per confiar en què podria dir coses interessants. Home, evidentment. Sí. Eso parece. Hem après molt. I molt agraïda, doncs, això per la vostra confiança. Gràcies a tu. Bueno, doncs apa, una abraçada. Igualment. Adéu.